En el recorregut lineal d'avui farem el que és la segona part, la segona etapa del recorregut total dels 7 cims que cada any organitza el Centre Excursionista del Penedès. Sortirem dels voltants de Vallflor i la idea és arribar fins al coll de la Torreta, passant pel cim de la Talaia del Montmell. En total acabarem fent uns 17 quilòmetres i uns 800 metres de desnivell positiu. El camí de pujada cap a la Talaia del Montmell és preciós. Jo crec que és potser el més espectacular que hi ha per totes aquestes contrades. La Talaia del Montmell és el cim més alt del Baix Penedès, forma part del projecte 100 cims de la FEC i té o està situat a 860 metres sobre el nivell del mar. Des del cim de la Talaia del Montmell comencem a caminar per la carena en direcció a la creu del Cap de la Serra. És una creu espectacular, molt grossa, sembla ser que havia estat inclús il·luminada, de manera que es veiés des de baix la juncosa del Montmell. I al seu costat té les runes del castell del Montmell, el que també acabarem anant. El castell del Montmell està situat en un extrem de la carena de la Serra del Montmell. Està sobre uns 800 metres sobre el nivell del mar. Està separat de la creu i de la resta de la carena. I és un castell que sembla ser que està ja documentat l'any 974. I ara, a més, en queden realment les runes. Està totalment derrocat. El traçat actual de la prova resistència als 7 cims va per un sender que baixa pel costat dret de la creu i del Cap de la Serra. Nosaltres ens hem acostat a les runes del castell de Montmell i baixarem pel que era l'antic camí que seguia la prova dels 7 cims. Ho farem per anar a veure l'església de Sant Miquel del Montmell. Es creu que aquesta església romànica va ser construïda abans l'últim terç de la segle XII. Visitada aquesta església, continuarem baixant per agafar el camí que ens portarà cap a la bonica ermita de Sant Marc del Montmell. L'ermita de Sant Marc té un tros que és d'època romànica i un altre tros que és d'època gòtica. Vista de cantó, es poden veure clarament els dos períodes. El més baix correspon al romànic i el més alt al gòtic. Aquesta etapa, la prova de resistència dels 7 cims, es dirigeix ara en direcció al poble abandonat de Selma. El traçat passa pel costat del poble, no hi entra. Nosaltres vam aprofitar per travessar-lo. És petit i realment està tot enrunat. Tampoc és que tingui un atractiu especial.
més enllà de la pena que produeix veure aquests llocs totalment abandonats i enrunats. A partir d'aquí continuarem per passar per davant del Mas d'en Bosch i des d'aquí ja pràcticament al cap de pocs minuts arribem al coll de la Torreta on acabarem aquest itinerari.